Vaig conèixer el Visionat perquè jo estava en contacte amb el Pati Llimona i seguia la seva programació, les seves convocatòries, i vaig trobar que feien aquesta revisió de portfolis dins del Festival Enfocats amb Sigma Photo Spain i em va interessar. I vaig preparar el dossier per preparar-me la convocatòria. En Proyecto Tetas era la primera vegada que participava en una convocatòria i ho exposava davant d'un jurat, però sí que ho havia presentat a un concurs abans, on no vaig tenir tanta sort. Vaig decidir participar en el Visionat de Portfolis perquè, en primer lloc, trobava molt interessant rebre feedback i opinions d'altres professionals dels sectors envers el meu projecte, i també perquè exposar el Pati Llimona em semblava una molt bona oportunitat, a part del Premi de Sigma, que era meravellós. Les coses més valuoses que vaig obtenir van ser poder exposar a una sala com la Sala Ruïnes del Pati Llimona, que és preciosa, i compartia sala. Les tetes compartien sala amb unes ruïnes romanes i es veien des del carrer, a part del flux de gent que té el Pati Llimona, hi passa molta gent molt diversa, això sempre és interessant. I bueno, un objectiu que faig servir avui dia i que em funciona molt bé. A part de tot l'aprenentatge, evidentment, i la gent que he conegut pel camí allà al pati, que tots són molt amables. Ha sigut fantàstic. Els diria que no ho dubtin, que participin, que no tenen absolutament res a perdre i tenen molt a guanyar, que només l'experiència de participar en un Visionat de Portfolis sempre és positiu perquè pots aprendre sobre el teu projecte coses que potser no tenies tan clares i reps crítiques constructives per millorar. I fins i tot el temps que inverteixes en preparar un dossier mai és temps perdut perquè forma part del procés de qualsevol projecte i, a més, ja el tindràs fet per a un futur, cosa que és fantàstic. I a sobre pots guanyar l'oportunitat d'exposar el Pati Llimona i diferents premis que ofereix Sigma. Per tant, no ho dubteu, presenteu-vos, és fantàstic.